Bon dia! Ara que ja sabem en què consisteix el programa LEADER, anem a veure com es financia. Com ja comentàvem abans, els períodes de programació LEADER habitualment són de 7 anys i en el que ens trobem actualment era el 2014 a 2020. El que passa que amb els endarreriments que va haver-hi arran de la pandèmia de la Covid-19, en lloc de començar ja el període 2021-2027, es va fer una ampliació per 2 anys del període 2014 a 2020. Llavors ara tenim el 2014 a 2022. El pressupost que teníem previst inicialment per aquells 6 anys, per aquelles 6 primeres convocatòries, era d'una mica més de 4 milions d'euros per repartir-los entre les empreses i entre els beneficiaris del nostre territori. Ara aquest import s'incrementarà proporcionalment per fer front a les 2 convocatòries addicionals. Per aquesta convocatòria 2021 mantenim el pressupost que gestionàvem en convocatòries anteriors d'una mica més de 675.000 euros, dels quals el 57% els aporta la Generalitat de Catalunya i un 43% la Unió Europea, a través del programa FEADER. Hi ha unes limitacions pel que fa a aquests ajuts. Primer, la mateixa empresa no pot rebre més de 200.000 euros que tinguin consideració de minimis, d'ajuts de minimis, durant 3 exercicis consecutius. Explicar què són els ajuts de minimis a vegades és una mica complex, però per posar-vos-ho fàcil, si un ajut té consideració de minimis, normalment és perquè està cofinançat per la Unió Europea i ve a la convocatòria de l'ajut o a la resolució, ho diu expressament, que té consideració de mínims. Llavors, tenim primer aquesta limitació, tenim una segona limitació establerta a l'ordre de convocatòria per part de la Generalitat de Catalunya, que és que un mateix beneficiari no pot rebre més de 100.000 euros per projecte i per convocatòria, i a més, en el cas de la nostra associació, a la Catalunya Central, per intentar que aquests diners que tenim per repartir arribin al màxim possible de beneficiaris, el que fem és aplicar una limitació de 60.000 euros per projecte i per beneficiari en cas que s'exhaureixi el pressupost. És a dir, si tenim pocs projectes per aprovar i ens arriben els diners per donar-li a tothom, doncs cap problema, tindríem aquest límit de 100.000. Si en tenim molts projectes, perquè no se'ns quedin tants a la cua pendents de finançament, el que fem és rebaixar aquest límit als 60.000 euros. Els ajuts LEADER són incompatibles amb altres ajuts cofinançats per la Unió Europea per a la mateixa finalitat i amb d'altres del PDR de Catalunya o que tinguin una finalitat més específica per a la inversió que volen fer que el programa LEADER. Per contra, són compatibles amb qualsevol altre ajut que no compleixi els 2 requisits que hem comentat anteriorment, sempre i quan, en els casos dels privats, tots els ajuts rebuts no superin el 40% de la inversió i en el cas dels públics no superi el 100% de la inversió. A més, que sapigueu també que si ho necessitéssiu, el Departament d'Agricultura, Alimentació i Agenda Rural té signat un conveni de col·laboració amb l'Institut Català de Finances per oferir unes condicions de finançament més favorables per als beneficiaris LEADER. Res més sobre el finançament de moment. Seguiu-nos un altre cop a les xarxes socials per descobrir els requisits per poder-vos presentar a la convocatòria d'aquest any. Moltes gràcies.